Bona nit. El president català, Artur Mas, s'ha passat avui per Terrassa. Acompanyat de l'alcalde Jordi Ballart, han visitat dues empreses de la nostra ciutat. Sensofar, que estrena instal·lacions al Parc Audiovisual, i LAM, que celebra el seu 40 aniversari. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'alcalde de Terrassa vol aproximar-se a la ciutadania de tots els districtes. Per fer-ho, Jordi Ballart traslladarà al seu despatx un cop al mes als diferents barris de Terrassa. Els casals d'estiu de Terrassa tornen a oferir 1.600 places. L'Ajuntament i 16 entitats de lleure infantil organitzen els 20 casals, repartits pels 6 districtes de la ciutat. L'associació Gent Gran Vallparadís s'ha presentat amb una xerrada sobre la legislació dels drets en la tercera edat, a càrrec del Fons Catena. La nova entitat demana un local per reunir-se. El municipal de la Bòbila de Gavà és la propera parada del Terrassa, que buscarà diumenge trencar la dinàmica d'empats fora de casa i sumar una victòria que era propi als play-offs. No serà l'únic tema futbolístic del bloc d'esports, on també parlarem de les jornades de futbol femení del proper 1 de maig i repassarem les eliminatòries de play-off tant en hoquei com en waterpolo que han d'enfrontar els equips segarencs aquest cap de setmana. Artur Mas ha visitat avui dues empreses terrassenques. El president de la Generalitat ha volgut donar suport al món empresarial en un moment complicat. Acompanyat de l'alcalde Jordi Ballart, han conegut les instal·lacions de LAM i també de Sensofar. Amb les darreres xifres de l'atur com a centre d'interès informatiu, el president de la Generalitat fa aquest divendres un recorregut per a empreses patronals i centres de formació. Dues d'aquestes empreses a Terrassa. La primera parada, LAM Lighting, una empresa familiar que ja ha celebrat 40 anys de trajectòria i que s'ha orientat als mercats exteriors. Aquí, després de rebre el pin d'or de la firma, el cap de l'executiu ha explicat la seva recepta contra l'atur. Contra l'atur només hi ha una solució, que és donar suport en aquest món de l'empresa, moltes vegades de la petita i mitjana empresa o de la microempresa, que és l'únic que pot ajudar a que al final aquestes xifres d'atur es vagin mitigant i algun dia se li doni la volta. Aprofundint en aquesta via, Mas creu que retallar en polítiques actives d'ocupació és un error i que calen mesures concretes que arribin al carrer, és a dir, parlar més de microeconomia i menys de macroeconomia, ha afegit. A la sortida de LAM, un grup de pares i mares de l'escola Can Montlló l'esperaven per demanar-li que no tanqui el centre. Mas s'ha compromès a estudiar el seu cas concret i està en contacte amb ells a través de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, o del president del grup municipal de Convergència i Unió i diputat, Josep Rull. La segona parada del president ha estat Sensofar, una spin-off de la Universitat Politècnica de Catalunya, especialitzada en disseny, fabricació i comercialització d'instruments d'òptica i fotònica, nascuda el 2001. Mas ha inaugurat les noves instal·lacions de la marca al Parc Científic i Tecnològic de Terrassa. Aquí, l'alcalde ha destacat Terrassa com a motor econòmic de Catalunya i d'Espanya, posant les dues empreses visitades com a exemples de superació de moments difícils. Terrassa pot i vol aportar molt a Catalunya, a Espanya i a Europa, i l'acte d'avui també és un exemple d'això. En el cas d'avui, al més alt nivell institucional, però en el dia a dia, estem veient que hi ha molts projectes empresarials que van tirant endavant, que superen les extraordinàries dificultats que vivim, que consideren que Terrassa i el conjunt del Vallès i l'eix de l'orbital B40 són els escenaris claus pel futur de Catalunya. LAM exporta un 70% de la seva producció, Sensofar un 95%. Artur Mas ha dit en els dos escenaris que cal fomentar l'exportació per capgirar les dades econòmiques. Ha dit també que Catalunya és l'únic territori del sud d'Europa que pot orientar-se als mercats exteriors. Doncs un alcalde que vol conèixer de prop la realitat dels terrassencs i per fer-ho considera que cal apropar-se a la ciutadania. Per això, una setmana al mes, Jordi Ballart instal·larà el seu despatx en un districte de la ciutat. L'alcalde Jordi Ballart vol aproximar-se als ciutadans de tots els districtes de la ciutat i vol traslladar un cop al mes el seu despatx als barris. Ballart començarà dilluns que ve aquesta forma de fer política nova a la ciutat. I ho farà des de Sant Pere Nord. La setmana que ve, l'alcalde, la secretària d'Alcaldia i la direcció del seu gabinet
es traslladaran al Centre Cívic President Macià. També visitarà els comerços de la zona i mantindrà contactes amb les entitats i associacions de veïns perquè li exposin els problemes més propers. El govern municipal vol d'aquesta manera conèixer de primera mà les inquietuds dels barris per fer propostes que puguin millorar la seva qualitat de vida. Els propers barris on Jordi Ballà traslladarà la seva activitat són Can Palet i Cementiri Vell del 20 al 22 de maig, Can Boada i Lluís Companys del 10 al 12 de juny i Can Palet 2, Xúquer i Guadalhorce del 8 al 10 de juliol. La intenció és que d'aquí a final del mandat, al maig del 2015, Ballart hagi visitat tots els barris de la ciutat. I l'Ajuntament de Terrassa fa un pas més per intentar ajudar les famílies afectades pels desnonaments. Aquest dijous, el ple municipal ha aprovat una proposta de l'equip de govern. La mesura bonificarà la plusvàlua a les persones afectades per aquesta situació. Unanimitat de totes les forces polítiques en la mesura proposada per l'equip de govern per bonificar la plusvàlua a les persones afectades per una execució hipotecària o dació en pagament. Demanaran al govern que modifiqui la llei per canviar aquesta situació. Mentre no sigui així, l'Ajuntament assumirà la despesa, reconeixent el dret a rebre un ajut social compensatori en considerar que es tracta d'una injustícia tributària. Són els subjectes passius, és a dir, les famílies, les que han de fer front a aquesta situació. Evidentment, aquesta situació és una situació clarament injusta en contra de les famílies que, a més de part de l'habitatge, a més de que ja moltes vegades han pagat una part important, doncs, a més que encara els quedi una part per pagar, doncs han de fer front a aquest impost. El drama social que el senyor Turmo vostè es referia, aquesta voluntat de protecció a les famílies, continua. Jo crec que han tingut l'oportunitat i la possibilitat en el debat del Congrés de Diputats i de Diputades aquests dies doncs, d'escoltar o de fer cas al que gairebé 1,5 milió de signatures de ciutadania, dels ciutadans i ciutadanes del conjunt de l'Estat espanyol demanaven que era la dació en pagament. No? I en canvi han fet una modificació que en el fons jo crec que continua o està més en la línia de protegir els interessos del mercat hipotecari que no a les famílies. Els grups de l'oposició han coincidit en la injustícia que suposa el pagament d'aquest impost a qui ja ha perdut la casa en aquestes condicions. Per això el seu vot ha estat positiu. El PP ha introduït un seguit d'esmenes en el redactat que el govern ha acceptat. Compartim que es demani la modificació de la regulació d'aquest impost i que mentre que això no es produeixi, doncs des de l'Ajuntament i des dels ajuts socials, aquests serien uns i d'altres doncs, que s'articulen des d'aquesta administració, es cobreixi aquesta situació i aquelles persones i famílies que es trobin doncs, en totes les situacions que es detallen a la proposta, en l'acord segon, doncs disposin d'aquesta ajuda i no acabin pagant un impost que certament nosaltres entenem i compartim amb el senyor Vega, que és absolutament injust, que després del drama social ja que estan vivint i que perden el seu habitatge, doncs a més tinguin que pagar l'impost de la plusvàlua. Per la transmissió de l'habitatge mitjançant la dació en pagament o per l'execució hipotecària, tal com vostè molt bé dit, no existeix cap mena de bonificació fiscal, pel que sembla doncs, que ens trobem davant d'una falta d'adaptació a la realitat actual de la llei d'hisenda local. Per això valorem positivament la proposta efectuada per l'Ajuntament, ja que no tenim possibilitats d'efectuar l'eximència d'aquest impost. L'Ajuntament considera que aquest any podran beneficiar-se d'aquestes bonificacions unes 700 famílies. El cost per al consistori superarà els 400.000 euros. Però l'objectiu final de l'Ajuntament passa per aturar els desnonaments. Per això volen potenciar l'habitatge social o bé la dació en pagament. A més, el consistori incrementarà els impostos als habitatges buits. Així s'ha aprovat al ple d'aquest dijous. Terrassa vol aturar els desnonaments apostant per l'habitatge social, per la dació del pis i per augmentar els impostos als habitatges buits. Aquests són alguns dels acords que han tingut una majoria en el ple, a excepció del Partit Popular, que s'ha oposat en tots els punts d'una proposta del Partit dels Socialistes. La resolució contempla l'expropiació dels habitatges als bancs que els tinguin en procés d'execució hipotecària. Els populars han defensat la reforma de la llei hipotecària del govern central i han recriminat als socialistes no haver actuat abans. El govern central, desgraciadament, no aprovarà la llei d'iniciativa popular que més d'1,5 milió de persones van aprovar i nosaltres el que demanem amb urgència, perquè tenim un problema greu a la ciutat i a la resta de l'Estat, és que s'aprovi aquesta mesura que demanem. I aquesta mesura no és una altra que aturar els desnonaments a través d'una figura que ja s'està aplicant en altres comunitats com Andalusia o Canàries. Això vol dir l'expropiació d'aquells pisos que es trobin en procés hipotecari. Aquí sí que hi ha un conflicte.
Aquí hi ha un conflicte entre famílies davant el sistema financer, entre famílies davant el mercat hipotecari, entre famílies davant de les cèdules hipotecàries. I no és veritat, i és un dels arguments que el Partit Popular fa servir, que la dació suposarà enfonsar el sistema financer. No és veritat. Nosaltres dèiem instar el govern i el Parlament de Catalunya a articular un nou impost als bancs, promotors i altres entitats jurídiques que tinguin pisos buits amb l'objectiu d'evitar la desocupació permanent d'habitatges i incentivar el mercat de lloguer. Però aquesta idea d'utilitzar la fórmula d'Andalusia no ens sembla correcta. En dubtem de la seva efectivitat. Segon, planteja un escenari molt ampli d'inseguretat jurídica. I tercer, el cost és molt elevat, perquè s'han de resoldre cas per cas. Crec que és un exercici d'hipocresia i de cinisme per part del Partit Socialista espectacular. No crec que els desnonaments siguin un problema de l'any 2013 ni que siguin un problema de l'any 2012. Crec que és un problema que portem arrossegant 5-6 anys tranquil·lament. On eren vostès a l'any 2006-2007, quan començava aquesta onada, aquest drama dels desnonaments? On estava el Partit Socialista? D'altra banda, Terrassa demanarà la derogació del decret que endureix les condicions d'accés a la jubilació anticipada i dificulta cobrar el subsidi d'atur als majors de 55 anys. Amb els vots del Partit Popular en contra, el regidor de l'àrea de serveis a les persones ho ha definit així. És actuar sobre un problema que aquesta llei o que el partit del govern mateix ha creat. No? Crea una injustícia i després s'ofereixen a resoldre la injustícia provocant la injustícia més gran. La proposta apel·la a recuperar el consens polític i social del Pacte de Toledo sobre les pensions. Avui s'han presentat els casals d'estiu a Terrassa. Aquest any s'ofertaran un total de 1.600 places, les mateixes que l'any passat. Un cop més, l'Ajuntament i 16 entitats de lleure infantil organitzaran 20 casals repartits als 6 districtes de la nostra ciutat. Els casals d'estiu de Terrassa celebraran aquest any la desena edició consecutiva sota la coordinació de l'Ajuntament. Enguany es tornen a oferir 1.600 places, les mateixes que el 2012. L'Ajuntament i 16 entitats de lleure infantil organitzen els 20 casals repartits pels 6 districtes de la ciutat. El període d'inscripció comença el dissabte 4 de maig. L'Ajuntament manté l'aportació municipal a aquesta iniciativa. Són 122.000 euros per a les entitats, als que cal sumar 50.000 en beques per a famílies, més les despeses diverses per adequar els centres a les activitats que s'hi faran. Els casals d'estiu de Terrassa estan considerats com un model a seguir a nivell de Catalunya. La idea, com altres anys, és que anem cap a un model de casals el màxim inclusius possible, tant en termes socioeconòmics com en termes de discapacitat. L'eix d'aquests casals per a nens i nenes d'entre 3 i 17 anys en aquesta edició és les superheroïnes ecològiques. Cada entitat adaptarà les seves activitats entorn d'aquesta iniciativa. Es treballaran els valors de la sostenibilitat. Aquest any el més destacable podria ser la sostenibilitat, que està encarada amb les superheroïnes ecològiques, que són com els referents que agafem per seguir aquesta història i que els nens tinguin un personatge més fantàstic o més així que el puguin seguir. Llavors, aquest any intentarem treballar les 3 R's aquestes, el reciclar, el reduir i el reutilitzar. Un total de 215 monitors de Terrassa es contractaran per poder portar a terme aquests casals. La festa final es farà el 9 de juliol. Es faran 5 trobades simultànies a diferents places, escoles i locals de les entitats de lleure amb diverses activitats. També els expliquem que la Universitat Politècnica de Terrassa ha organitzat avui una sessió informativa. Una jornada per tal d'orientar els alumnes de secundària sobre les carreres universitàries que poden cursar. La Mostra del Coneixement és un programa adreçat als estudiants que acaben el batxillerat o un cicle formatiu de grau superior. Aquest matí els alumnes omplien la sala d'actes de la Politècnica a l'espera de les informacions elaborades per l'Oficina d'Orientació i Accés a la Universitat. El regidor de Societat del Coneixement i d'Universitats, Juan Antonio Gallardo, ha estat l'encarregat de la presentació d'aquesta sessió. A més, s'ha explicat també el sistema universitari català, les vies d'accés, el funcionament de les proves o bé el procés de preinscripció, entre d'altres aspectes relacionats amb els estudis superiors. Més coses. Aquest dijous s'ha presentat l'Associació de Gent Gran de Vallparadís. L'entitat neix amb la voluntat de trobar un local i de convertir-lo en punt de trobada i en un centre de relacions per a aquest col·lectiu.
Abans de perdre la capacitat intel·lectual, les persones grans han de designar legalment un tutor o un administrador de béns. La llei també contempla poder demanar a l'administració un assistent personal per complementar la pèrdua de capacitat de la gent gran. Així ho ha explicat l'advocat de la Federació de Grups de la Gent Gran de la Comarca en una conferència al Museu Tèxtil sobre l'actual legislació dels drets en la tercera edat. La xerrada representa l'estrena pública de la nova Associació de la Gent Gran de Vallparadís, que neix amb la necessitat d'un local per a les seves activitats. I si no hi ha local no podem fer res. A on ens reunim? A on ens posem en lloc? Vull dir, hi ha d'haver un puesto. Quan hi hagi un puesto, aquí n'hi ha molta de gent gran. Molta, encara que ara no en vinguin gaires, perquè fa mal dia, però n'hi ha molta. Poder no en volem ser, però en som. I si hi ha un puesto que puguem acollir-nos i de dir, doncs aquí, que no haguem d'anar a desplaçar-nos a lluny. La nova entitat mostra el dinamisme associatiu de la ciutat. El teixit associatiu de la nostra ciutat és molt ric en entitats que participen i treballen tant amb la gent gran com amb altres activitats a la ciutat. És una entitat més que forma part d'aquest teixit i això vol dir que Terrassa està molt viva i que realment li preocupa les persones grans, les persones amb necessitats. La nova associació pensa en un centre d'activitats per a la gent gran amb tasques de prevenció per la dependència, tallers de memòria i de mobilitat, però sobretot un centre de relacions socials que combatin la soledat de la gent gran. I els parlem ara d'un nou robatori, en ple centre de Terrassa. Aquesta matinada els lladres han entrat a la botiga Movistar del carrer Cremat. Els fets han passat cap a 3:15 de la matinada. Els lladres han rebentat el vidre amb un bloc de ciment, el mateix mètode que van utilitzar per robar la passada setmana a la perfumeria Júlia del carrer Major. Els testimonis han parlat de dos individus encaputxats que anaven en un Seat León de color blau fosc. Una hora després del robatori, la policia ha localitzat el vehicle ple de telèfons mòbils a Barberà del Vallès. Finalment, han pogut detenir un lladre. L'altre, però, ha agredit un policia local de Barberà i ha pogut escapar. Tot indica que els mateixos individus haurien comès un robatori similar 2 hores abans a Mataró. I com cada divendres, temps ara per fer un repàs al que ens depara el cap de setmana esportivament parlant. I ho fem, com sempre, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Un cap de setmana carregat i apassionant, perquè en waterpolo el Club Natació Terrassa se la jugarà en aquest tercer i definitiu partit de quarts de final pel títol. Sí. L'Egara i l'Atlètic també, que afronten amb un desavantatge aquest segon partit del play-off pel títol també. I un Terrassa que novament no pot fallar i ha d'aconseguir retallar distàncies amb el quart classificat per accedir al play-off. És el que parlem jornada rere jornada, ho anem repetint i és que no depèn del Terrassa, depèn també de tercers, però han de fer els deures i això és el més important. Aquest proper diumenge el Terrassa ha de sumar aquesta victòria a Gavà si no vol acomiadar-se abans d'hora de tota opció de disputar el play-off. Els agarencs estan a 6 punts de les places de promoció i quan saltin al terreny de joc ja sabran que haurà fet el Manlleu que juga el dia abans. El Terrassa buscarà aquest diumenge trencar la dinàmica d'empats lluny de l'Olímpic en el seu desplaçament al municipal de la Bòbila de Gavà. Queden 5 jornades per acabar la Lliga i els de Miqui Carrillo estan pràcticament obligats a sumar els 15 punts si volen aspirar encara a l'última plaça de play-off que ocupa el Manlleu. Precisament els osonencs juguen dissabte a Vilassar, per la qual cosa el Terrassa ja coneixerà què haurà fet el seu rival més directe. Els agarencs es trobaran un rival que ho té tot fet aquesta temporada. Amb 43 punts, el Gavà ocupa una tranquil·litzadora 9a posició. No pot aspirar al play-off descens i després de la seva última victòria contra la Muntanyesa, el descens també està molt lluny. De fet, amb un punt o fins i tot perdent, els del Baix Llobregat podrien assegurar la permanència de forma matemàtica. Per aquest partit, Carrillo no podrà comptar amb Vinuesa, que continua lesionat, i Alberto García, que haurà de complir un partit de sanció després de ser expulsat davant del Vic. Raúl Barrientos, que es va haver de retirar amb molèsties en l'última jornada, i Javier González són dubtes, però tot sembla indicar que entraran en la convocatòria. El tècnic del Terrassa recupera Sergio Montero després de complir la sanció d'un partit, però el davanter podria començar des de la banqueta, després de l'excel·lent imatge que han donat els més joves de la plantilla, Marc Vilajosana i Juancho. José María Quintana Carmona, del Col·legi de Girona, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio.
No deixem el futbol. Dimecres vinent, l'Estadi Olímpic serà una de les seus de les jornades de futbol femení que organitza la Federació Catalana. S'espera la participació d'unes 300 noies procedents de diferents clubs de Terrassa i de la comarca. El proper dimecres 1 de maig arriba la festa del futbol femení català. L'Estadi Olímpic de Terrassa serà una de les 14 seus de les jornades de futbol femení que organitza la Federació Catalana, que a la nostra ciutat compta amb la col·laboració de l'Ajuntament i el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Serà el tercer any que Terrassa acull aquesta iniciativa pionera a Catalunya i que serveix per promocionar el futbol en categoria femenina. S'espera que per l'Olímpic passin unes 300 noies i per les 14 seus unes 1.600 en la primera experiència conjunta d'aquesta trobada. Estem orgullosos de la federació, de la feina que s'ha fet i això ens anima a seguir treballant. És un plaer viatjar amb vosaltres amb aquest projecte. Tant l'Ajuntament com el Consell han demostrat una gran sensibilitat amb aquest projecte des del principi. Això ha fet que aquest projecte hagi arrelat arreu de Catalunya i hem pogut desenvolupar-lo i realment està tenint èxit. Per tant, podem dir que Terrassa ha sigut pioner en un projecte que està tenint èxit. Evidentment, ens omple també d'orgull i de plaer que això hagi estat agafat per altres territoris i comença també a fer jornades d'aquest tipus. I això jo penso que és una bona senyal, perquè no podem oblidar doncs, que aquí estem en una diferència molt important de practicants, en una diferència abismal entre nois i noies. La jornada començarà a les 10 del matí amb unes sessions tècniques per passar posteriorment a fer partits d'exhibició amb la participació inclosa de les seleccions territorials comarcals sub-12, sub-14 i sub-16. Durant la trobada, dirigida a noies d'entre 6 i 16 anys i totalment gratuïta, participaran futbolistes de clubs de Terrassa i de la comarca, així com d'altres que no són practicants habituals d'aquest esport. Està previst que durant el matí passin per l'Olímpic les terrassenques Marta Corredera i Vicky Losada, jugadores del primer equip del Futbol Club Barcelona. I en waterpolo, demà el Club Natació Terrassa afronta un partit decisiu de cara a les seves aspiracions per classificar-se per les semifinals del playoff pel títol. A partir de les 6 de la tarda, els homes de Daninar reben de nou al Mediterrani en el tercer partit de la sèrie de quarts de final. L'eliminatòria està ara mateix empatada a una victòria per cada equip. En natació haurà de millorar les seves prestacions en atac. En el partit del passat dimecres, els agarencs van desaprofitar moltes accions amb superioritat numèrica, un hàndicap que els va acabar costant la derrota per 8-9. En cas de victòria, l'equip d'Anar s'enfrontaria en semifinals al Club Natació Sabadell. La propera eliminatòria començarà el dissabte 4 de maig. I en hoquei herba, mateixa situació per Atlètic i Club Egara, que demà estan obligats a guanyar si volen forçar diumenge el partit de desempat i així classificar-se per la final del playoff. A 1:15 del migdia, els de Roger Pallarols visiten el Polo. Els de Carlos García Cuenca surten amb avantatge en aquesta eliminatòria després d'imposar-se als shootouts a Can Sales. L'Atlètic no estarà sol en aquest partit, ja que el club ha posat un autocar gratuït per tenyir de groc i negre l'Eduardo Dualde. El partit es podrà seguir en directe pel 95.2 Ràdio, en un especial de l'Esport Directe. També haurà de buscar la victòria l'Egara Madrid. El club de Campos va emportar el passat diumenge el primer punt de l'eliminatòria al Pla del Bonaire. Els de Ramon Rius confien en repetir el triomf que van aconseguir en la fase regular on van guanyar per 2-5. El partit es juga a la 1 de la tarda. Doncs molta sort pels equips esgarencs que juguen molt en aquests playoff, Atlètic Egara i Club Natació Terrassa. I també molt atents, Òscar, al bàsquet, perquè aquest dissabte s'ha de produir una carambola, que guanyi el Sant Pere, que juga contra el Corbera, i si guanya el Sant Pere amb el Corbera i el Natació Pere a la pista del Gavà, el Sant Pere seria nou equip de Copa Catalunya. Malauradament, en detriment d'un equip de Terrassa. Però bé, es podria produir aquesta situació demà dissabte. És a dir, que el cap de setmana servirà per definir moltes coses. Definir tot una miqueta en diferents esports, sí. Molt bé, doncs tot això ho explicarem aquí a Canal Terrassa Vallès. Joan, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i fins dilluns. Igualment, vinga, adéu. Que vagi bé, adéu. I la multinacional Gas Natural Fenosa ha regalat avui 400 entrades de cinema. L'únic requisit era apropar-se a Cinesa per Vallès amb sabatilles d'estar per casa.
Els assistents han hagut de comprar la seva entrada a preu normal i tot seguit se'ls ha donat un tiquet per un altre de forma totalment gratuïta, una entrada que podran bescanviar fins al proper 30 de juny. A més, se'ls ha obsequiat amb unes pantufles. La companyia energètica va posar en marxa la campanya Pantufles Tour fa més de 2 anys i fins ara ja ha visitat diverses ciutats de l'Estat, amb una participació de 1.000 persones a cada sessió. Gas Natural Fenosa vol així fer públic el seu compromís amb la societat i, en especial, amb el món del cinema. Eren pantufles perquè a Gas Natural Fenosa tenim aquest posicionament de ser-hi a prop, ser-hi a casa, estar còmode a casa, doncs amb el gas natural, amb l'electricitat, la llar... Doncs era un vincle que era molt, molt còmode, era una relació molt fàcil. Doncs venir a casa al cine com estàs a casa, amb pantufles. I dins del nostre compromís, el que tenim des de Gas Natural Fenosa, amb la cultura, doncs vam decidir fomentar-ho d'aquesta manera tan divertida. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.